Doncs l'experiència m'ha semblat extraordinària des del principi, que vam començar amb les reunions on realment totes les dones que hem fet possible aquest projecte i compartir principi, doncs, saber quines són les participants, quins són els personatges o persones que s'han escollit, des del continuum de preparar totes les imatges, el que feia falta, a nivell participatiu, doncs, tota l'escenografia, tot el que s'ha pogut anar col·laborant, doncs jo crec que ha sigut una experiència increïble. És que no tinc paraules realment per dir-ho, perquè ha sigut super xulo i super enriquidor poder unir-nos tantes dones i fer possible aquest projecte.